Del 2 al 16 de juliol, 24 joves de diferents punts de Catalunya han participat en un camp de treball al terreny d'acampada de la Vinca, a les Escaules. El Consell Comarcal de l'Alt Empordà, el Centre Excursionista Empordanès i l'Ajuntament de Boadella i les Escaules han iniciat aquesta col·laboració amb resultats molt positius. Els joves es formen, conviuen i realitzen tasques de manteniment i millora dels recursos naturals d'aquesta zona. Aquestes activitats és una ajuda perquè ens ajuda a recuperar antics camins i passos que hi havia antigament per anar a finques i que ara han quedat en desús, antics horts i feixes que costa molt ara recuperar-ho i és un cost afegit als ajuntaments. Llavors, gràcies al Consell Comarcal i al Centre Excursionista i col·laborant amb nosaltres a l'Ajuntament, intentem això. Aquest any ha anat força bé, ha sigut un èxit i de cares als propers anys ja si podem continuar amb aquesta activitat que ens dona a conèixer a fora d'aquí i a part ens enriqueix obtenir aquests antics camins i recuperar-los. En aquests 15 dies, els nois i noies supervisats pels monitors han arranjat, entre d'altres, camins i gorgues i han creat zones d'horta. En primer lloc, el que hem fet és acondicionar el nostre terreny d'acampada. Hem pintat la caseta que fem servir de magatzem de material i de refugi per si plou. Hem acondicionat el lavabo amb parets de canyes. Hem fet regueres per enterrar les mangueres que ens porten l'aigua potable fins allà i hem acondicionat una mica el terreny. Aquesta ha sigut la primera tasca que hem fet i després hem fet tasques tant als voltants, pobles de les Escaules i Boadella, acondicionar camins, treure les bardisses, fer-los més practicables i també molta feina aquí en el terreny de la Vinca, que sempre hi ha feina, treballant als horts, cosa que va molt bé pels nanos perquè entren en contacte amb la natura i veuen d'on venen les verdures, etc. Treballar amb els horts, recollir fruita, recollir plantes i ajudar a condicionar, penjar un cartell de la Vinca, bé, moltes tasques d'aquestes. Aquest és un exemple del que pot ser una jornada de treball per als participants, que s'aixequen de bon matí i descansen quan hi ha major insolació. Bé, una jornada de treball, dividim el grup de 24 participants en 4 grups, i cada dia descansa un grup rotatiu, que és el que s'encarrega de fer serveis, de rentar els plats, de preparar el dinar per la resta del grup, de portar-los i l'esmorzar, i la resta de grups, els altres participants, la majoria, els dividim en 3 parts per anar fent diferents tasques que també són rotatives, així no sempre fan la mateixa tasca i van veient diferents maneres de fer. Ens llevem a les 6, esmorzem, a les 7 ens hi posem, fins a les 12 del migdia, que ja el sol apreta i hem de descansar, dinem, després fem una mica de descans per fer baixar el dinar i ja a la tarda fem alguna activitat o anem d'excursió o ve algú fent una xerrada o fem jocs, depenent del dia anem també rotant el tipus d'activitats. Aquesta activitat també permet donar a conèixer un entorn natural magnífic de la comarca, ideal per ser visitat.